La Fundació Bimar fa 25 anys que treballa al Baix Empordà amb persones amb discapacitat intel·lectual i persones amb problemàtiques de salut mental. Ara l'entitat impulsa nous projectes com, per exemple, la futura residència als Estanys, la cursa solidària Ultra Bimar i també un nou servei de suport a la llar per a gent gran. Avui en parlem amb el president de Bimar, en Lluís Amadí. Benvingut. Gràcies. I també tenim aquí amb nosaltres a la vicepresidenta Imma Gelabert. Benvinguda. Moltes gràcies. Sovint expliquen que el Baix Empordà té un dèficit, el Baix Empordà o altres zones tenen un dèficit important de recursos socials. Quina és la situació actual aquí a la comarca? En el nostre camp, específicament, els recursos no arriben. No arriben a tothom, volem dir. Hi ha, efectivament, llistes d'espera a tots els nivells de serveis que s'han d'oferir en el camp de la discapacitat i de les malalties mentals, del suport a la llar. En definitiva, no arribem. Se'ns queden persones amb llista d'espera. És així. Nosaltres el que fem, som una entitat privada, una fundació privada, però amb vocació de servei públic, 100%. Nosaltres concertem tots els serveis nostres, 100% amb la Generalitat, amb el govern, i esperem d'ells que vagin ampliant places. Avui hi ha una bona notícia en aquest sentit, s'han aprovat pressupostos, en fi, s'han aprovat tramitar-los i s'aprovaran al final d'aquí uns dies, d'aquí unes setmanes. Això, independentment del contingut concret de cada tema i de cada pressupost, en principi és bo perquè vol dir que segurament tindrem una pujada de dotacions i podrem aspirar a que ens concertin alguna plaça més. Per això hem d'espavilar-nos també i preparar que aquestes places que ells poden concertar, nosaltres realment les puguem tenir a disposició. I per això ve el tema que us explicarà la Imma. De seguida en parlarem d'aquesta nova residència, però li volia preguntar, després d'aquests 25 anys, noten, per tant, aquest augment de necessitats cada vegada més? Es nota aquest augment? Sí, perquè nosaltres augmentem per dues vies. La via normal, la que a tothom se li acut, que és la demogràfica, no? O sigui, el Baix Empordà és una comarca demogràficament en progrés, creixem, hi ha cada vegada més persones, més ciutadanes i ciutadans baix empordanesos, però en el nostre cas, en el que nosaltres treballem, hi ha un segon factor de creixement, i és que va en relació també a la millora de tota l'atenció social que globalment va millorant, malgrat hi hagi llistes d'espera, malgrat tots ens agradaria que hi hagués més. Si ho compares amb aquests 25 anys enrere, estem infinitament, amb una altra galàxia, infinitament millor. Llavors, fruit d'això, hi ha molta més detecció, molta més diagnosi, i per tant, moltes més persones candidates a ser ateses. Per tant, creixem per dos costats. La pròpia demografia, perquè això són, si em permeteu l'expressió, faves comptades, és a dir, hi ha un tant per cent de persones fixes en qualsevol població humana que necessiten aquest tipus d'atenció i, a més, com que ara estem millorant molt i afinant molt més les diagnosis i tot el que significa objectivar quin tipus de servei necessita cada persona, que està molt personalitzat, doncs, òbviament, per aquí també creixem. Per tant, clar, cada vegada necessitem més serveis. I entenc que davant d'aquestes necessitats Bimar impulsa aquesta nova residència als Estanys. Sí, és a dir, des de Bimar donem diferents tipus de serveis, des de l'atenció diürna, l'atenció residencial a la pròpia llar, per exemple, i llavors sí que és cert que en aquest moment disposem d'una residència a Sant Feliu de Guíxols, que és la residència Robert Pallí. Però només hi tenim 15 places fixes i una de respir, i evidentment això és molt insuficient per la demanda que, com bé dèieu, cada vegada creix més. En el seu moment vam veure que aquesta residència, per més que l'estem adaptant i fem totes les reformes i la cuidem moltíssim, la mimem moltíssim, com cada un dels nostres serveis que donem, ens està quedant petita i antiga, no? I, per tant, posem la mirada des de ja fa molts anys amb la construcció d'una nova residència. D'una nova residència que sigui un referent en quant a construcció, sostenibilitat i serveis que pugui donar als nostres usuaris.
quan comencem a treballar això, i d'això estem parlant de fa molts anys enrere, uns quants anys enrere, no? Bé, en aquell moment, per diferents temes burocràtics i de problemes que se'ns presenten, a Platja d'Aro es cedeix un terreny i en aquell terreny no es pot construir i finalment s'aconsegueix que, amb un acord unànim del plenari de l'Ajuntament, es faci la cessió a la Fundació Bimar d'un terreny que en aquest moment és en la zona dels estanys i és el que en aquest moment ocupa l'escola Fanals d'Aro. Aquesta escola, com és conegut, ha d'anar traslladada, en aquest moment estan en barracons i ha d'anar a ser construïda en un altre indret. Quan aquesta escola es pugui construir, aquell terreny serà el que ocuparem amb la nova residència. Aquesta nova residència, evidentment, insisteixo que esperem que sigui modèlica en molts sentits, però sobretot que doni més capacitat, que tingui més capacitat i per tant parlarem de pràcticament 30 places i 4 de respir que puguin donar, tot i que no serà suficient, però una solució més a tots aquests usuaris. Com serà aquesta nova residència? Parlava d'aquestes 30 places. Com serà? Tindrà també sales diferents? Com la voleu fer? Sí, evidentment. Nosaltres en aquest moment hem aprovat ja un avantprojecte del que seria la possible residència, no? I per tant ja treballem en aquest sentit. Evidentment ha de tenir uns espais comuns, però ha de ser de màxim servei, diguem-ne així, de l'atenció que necessiten aquests usuaris, que és molt personalitzada. Com deia abans el Lluís, el president, és l'atenció que nosaltres des de Bimar oferim, és absolutament individual en el sentit que cada usuari té les seves pròpies necessitats, però després hi ha un sentit col·lectiu de que el que fem és comunitat, el que fem és que aquestes persones es sentin en la residència que allò és casa seva, no és que se sentin com a casa seva, sinó que allò és casa seva i això és el que farà aquesta residència. Tindrà, evidentment, tots els serveis que es necessiten mèdics, i amb això em refereixo que les habitacions ja han de tenir accés amb grues, amb cadires de rodes, per exemple, o amb llits adaptats. Totes aquestes coses han d'estar cobertes. I allà, a més, hi hem de poder donar tots els serveis que s'han de donar les 24 hores del dia, 7 dies a la setmana i 365 dies l'any. Perquè aquesta és una altra de les importàncies d'una residència. I és que les persones que estan a la residència estan ateses durant tot l'any i durant totes les hores. Això significa molta dedicació, molt personal que ha d'estar treballant allà. I aquest nou projecte, aquesta nova residència, també té un nom, no? Ja té nom i és un nom especial en aquest sentit. Sí, per nosaltres molt. La veritat és que, bé, per acord del patronat de la Fundació, vam decidir que la residència que es construiria a Platja d'Aro portaria el nom de Jordi Sistac. Jordi Sistac és una persona que molt coneguda, jo diria arreu, perquè en Jordi era una persona coneguda arreu, que va portar l'emblema de Bimar per tot arreu on anava i que un dels objectius principals que tenia, evidentment per motivació personal, però sobretot per aquesta dedicació i aquest servei que ell volia oferir, era la residència. Malauradament ell ens va deixar i no ha pogut veure la residència construïda, que és el que li hagués agradat. I pensem que és un honor i un reconeixement que porti el seu nom a la residència de Platja d'Aro. Per ajudar a fer realitat tota aquesta residència de Platja d'Aro que comentàveu, neix a la Ultra Bimar. Com neix la idea de crear aquesta cursa solidària? Bueno, l'Ultra Bimar, diguem-ne així, ho direm molt fàcil. L'Ultra Bimar neix perquè construir una residència del tipus que la volem construir val molts diners. I esforços, ganes, dedicació i sentiment, a la Fundació en tenim molt. De diners no tants. I per tant, el que hem de fer és buscar solucions perquè d'aquí a que puguem posar la primera pedra de la residència tinguem ja molts recursos econòmics.
aquesta és la base que ens fa pensar i que ens fa que contínuament li donem voltes a dir què podem fer, com podem col·laborar, d'on podem trobar aquests ingressos. I és veritat que ens trobem també amb molta gent que ens demana com podem col·laborar per participar en aquesta construcció. Dit això, Ultravímar neix com una cursa d'ultratrail que ens assessorem, perquè nosaltres no és que esportivament ens dediquem a això, sinó que ens assessorem dels tritons de la Vall d'Aro perquè ens ajudin a crear una prova d'aproximadament una miqueta més de 100 quilòmetres, segurament, una prova amb diferents etapes, amb sortida i arribada a Platja d'Aro, amb un recorregut especial i concret amb diferents etapes, però que l'objectiu final és que, d'alguna manera, el track final simuli el més possible el que és el nostre logotip, el logotip de Vímar. Serà una prova que es farà el dia 1 de maig de l'any 2027. Amb això vull dir que qui ens estigui escoltant té temps de començar a entrenar i començar a preparar. I seran equips de 6 persones, amb els quals hi poden haver relleus, evidentment, però com a mínim hi ha d'haver sempre 2 persones que hi participin en diferents etapes. Se poden apuntar ja encara? Les inscripcions segurament s'obriran, sí. La setmana entrant estarà en funcionament ja la web perquè tothom ja pugui informar-se del tot. S'han de fer els equips. Les inscripcions aproximadament seran a primers de juliol. Si podem fer-ho el dia 1 de juliol, doncs serà el dia clau perquè tothom ja ho pugui fer. I el cost de les inscripcions són 800 euros per equip i cada participant 75 euros. Això serà la prova, l'Ultravímar, que seran aquests 100 i pico quilòmetres que seran 4 etapes de poder-los fer. A banda d'això, hi haurà la possibilitat de fer una primera etapa individual, que seran aproximadament uns 25 quilòmetres, i que això voldrà dir que si algú no acaba de fer un equip de 6 persones o que aquella aportació dels 800 euros costa més d'arribar, hi podran participar fent una aportació de 35 euros i poder fer aquests 25 quilòmetres tots sols. A banda d'això, evidentment, hi haurà un dorsal solidari i totes aquestes possibilitats. I amb això comencem a treballar, ja tenim alguns sponsors que en conèixer que teníem aquesta prova s'hi han abocat, ho han trobat una bona finalitat, i alguns equips que ja ens consta que estan esperant el moment de fer les inscripcions per també ja participar-hi. I què espereu aconseguir amb aquesta iniciativa, més enllà de la recaptació, més enllà dels diners aconseguits? Què espereu aconseguir? Potser que coneixin més el projecte, l'entitat, que fer més pinya, que més conscienciació potser amb aquest problema? Sí, efectivament, nosaltres com que volem administrar amb molt de rigor, sempre intentem que quan hi ha una inversió en alguna cosa tingui com a mínim dos vessants, sigui plurifuncional. En aquest cas la cursa té una vocació immediata, directa, que és construir la residència Jordi Sistac. Però també en té una altra, i és donar a conèixer la realitat del nostre món, treure els possibles tabús que es van traient a molta velocitat i que això no té res a veure amb quan es va començar fa 25 anys, però tanmateix nosaltres volem fer arribar el nostre missatge de estem ajudant a determinats grups de persones a exercir el seu dret ciutadà, a fer-los ciutadans de ple dret, que ho són, a reconèixer-los, a ajudar-los i que ho puguin ser. I aquest missatge és el que ens agrada. I llavors, clar, ens agrada molt entrar en temes que no són estrictament l'atenció a les persones, com pot ser una prova esportiva, o com podria ser, més endavant, alguna exposició de pintura, algun concert musical, el que sigui. És a dir, estar en el món de la societat amb aquelles coses que complementen i que ens fan aproximar els uns amb els altres, com és l'esport, com és la cultura, totes aquestes activitats. Això forma part, avui, de l'ADN, si se'm permet l'expressió, Vímar. Nosaltres volem estar... També vull dir una cosa, nosaltres no volem
anar més enllà de la comarca, no ho farem mai, això. Nosaltres volem centrar-nos, perquè hi ha prou feina, a la comarca. Som de la comarca i per la comarca. Volem, com que vivim en un tant per cent molt elevat dels pressupostos en diner públic, perquè concertem els serveis amb la Generalitat, lògicament volem tenir la millor relació, i la tenim, tant amb la Generalitat com, sobretot, i ho vull destacar, ho volem destacar sempre, amb els ajuntaments. Els ajuntaments són els nostres màxims ajudants, en els màxims atencions, totes les tenim dels ajuntaments que en moments determinats ens han donat un bon cop de mà i ens el continuaran donant. Si un ajuntament com el de Platja d'Aro, en aquest cas, no posa el solar, Vimar ha de comprar un solar i es dispara encara més el preu de la residència. Si un ajuntament no ens dona uns pisos de protecció social, ara que sembla que agafarem embranzida amb aquestes coses, doncs no podrem, o ens serà molt més difícil, o trigarem molt més a fer una llar residència. Llar residència és un altre dels serveis que nosaltres tenim per a persones que no necessiten una atenció tan intensiva com la residència. Tenen previst fer alguna altra activitat per captar fons, ja que comentava... No, ara estem... Ara, en relació a la residència, és que som els que som. Som un patronat, treballem tots una mica, els patrons s'incorporen a les feines, patrons i patrones s'incorporen a les feines, però ara ens hem de centrar en la cursa, que surti bé, i naturalment no perdre de vista l'essencial que és la residència, no? Pas a pas. Em fa l'efecte que aviat, d'aquí uns mesos o així, podrem començar a parlar, potser, quan tinguem ben encarregat alguna cosa cultural, ja veurem. Però ara mateix estem aquí. També és cert, disculpa, també és cert que, com bé deies, el que volem és donar a conèixer la feina que fem. Parlem de la residència sempre, però sense deixar de banda el dia a dia. I amb aquest dia a dia és cert que si més gent ho coneix, més gent col·labora i més gent ens diu escolta'm, doncs jo estic interessat en poder ser solidari amb aquestes persones i, com deia en Lluís, el nostre lema sempre és allò de donar millor qualitat de vida. Bàsicament és això, i això ens ho poden permetre moltes coses. Per tant, a vegades no serà tant el que nosaltres proposem com el que també estem sempre amatents en el que ens puguin proposar. I això seran totes les propostes que ens vulguin fer arribar. Des de Vimar també hi ha el projecte Gent Gran Suport a la Llar. En què consisteix exactament aquest projecte? Nosaltres, com a entitat que ja he dit comarcal, detectem que hi ha també un envelliment. De la mateixa manera que creix l'univers de persones amb alguna situació de discapacitat que hem d'ajudar, també en la nostra societat envellim. Envellim, ja baixa la natalitat i envellim tots, els que fa 100 anys que vivim aquí, els que acaben d'arribar, tots envellim. Per tant, això és una qüestió que en el futur irà sent cada vegada més important. I ens ha semblat que entitats com la nostra, que té vocació pública, que no té afany de lucre, perquè nosaltres, si guanyéssim, que no el guanyem, algun diner, que fem les paus, bàsicament fem les paus, procurem no tenir dèficit, perquè no podem tenir dèficit, no ens ho podem permetre, no volem, i si tenim beneficis els reinvertim al 100%, aleshores nosaltres hem pensat que també podríem, sempre lligats i en concordància amb els serveis de base socials de l'administració local, en el nostre cas, els ajuntaments que tenen àrea bàsica i el més important, que és el Consell Comarcal, doncs, lligats amb ells i d'acord amb ells, entrar també en l'atenció a les persones grans. No entrarem, en aquest cas, en qüestions de residències, però sí que volem entrar en serveis a domicili, que és el que ja sabem fer. Això ho fareu, entenc. Encara no ha començat aquest projecte. No, encara no ha començat, però estem organitzant-ho. Per tant, serà anar, entenc, a les cases, a domicili, a ajudar... Hi ha una variant d'això que s'ha parlat amb algun ajuntament, ja donarem notícies quan puguem, que és una mica més, que és dir, no només el fet d'anar ajudant al propi domicili, que és la millor, perquè vol dir que la persona no ha de deixar aquell lloc on ha viscut tota la vida, on ja la seva vida està condensada en els records, en les parets, en el sistema de viure, en el barri, etc. Però bueno, hi ha vegades que potser això no és tan possible
I hi ha una variant d'això que seria l'atenció en pisos. En definitiva, en pisos especialitzats en atendre persones grans. En definitiva, la voluntat d'aquest tipus de serveis és retrasar l'ingrés en residència. Primer, perquè en residència hi ha també dèficit de places i llistes d'espera, i segona, perquè la persona gran que necessita atenció, que ha de necessitar atenció, està molt més bé a casa seva, o el més similar que pugui ser a casa seva, que amb un establiment com una residència. I es tracta de que les residències serveixin pel que han de servir, és a dir, per casos en què ja aquella persona necessita un grau més intens de cuidados i d'atencions, no? I per tant, nosaltres volem entrar en aquest sector perquè pensem que Vimar ja té experiència d'aquests 25 anys amb atenció a la pròpia llar i per tant ho podem fer. I volem ser un recurs més a l'abast dels ajuntaments. Doncs estarem pendents d'aquest nou projecte, també els convidarem a poder-lo explicar i desenvolupar millor per donar-lo a conèixer a la ciutadania. Moltes gràcies a Lluís Madí, president de Vimar, i Imma Gelabert, vicepresidenta també de la Fundació Vimar. Moltes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies. Nosaltres seguim amb els esports.